fem a través del micro. L'Ajuntament de Molins de Rei, juntament amb la Plataforma d'Afectats per la Residència de Molins de Rei i la Generalitat de Catalunya, han acordat la construcció d'una nova residència per a la gent gran a la vila. Segons explica l'alcalde Joan Ramon Casals, en aquest últim tram de l'any 2017 es decidirà el model de construcció i gestió de la residència per tal que estigui en funcionament l'any 2019. Hem arribat a uns compromisos amb la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament i la PARN, la Plataforma d'Afectats per la Residència de Molins de Rei, que faran possible que tinguem una nova residència a la nostra vila en breu i que començaran les obres i els tràmits aquest any mateix. Dintre d'aquests compromisos, el que hem quedat és que en els propers 30 dies farem les reunions oportunes amb totes les forces polítiques de l'Ajuntament i també amb altres operadors que poden haver a Molins de Rei, a la vila, com pot ser la pròpia clínica, per acabar de decidir tant el model de construcció com el model, possible model de gestió d'aquesta nova residència. I quan tinguem aquest, diguéssim, consens suficient, o en tot cas sapiguem tots els possibles escenaris quins són, dins d'aquest any l'Ajuntament començarà els tràmits administratius per tal que es pugui iniciar la construcció d'aquesta nova residència i pugui ser una realitat, estar en funcionament, l'any 2019. S'espera que la residència compti amb 100 places, la meitat de les quals seran concertades, finançades per la Generalitat. En quant al model de finançament, encara no s'ha decidit, ja que existeixen diverses possibilitats. L'endeutament, el mètode alemany o finançament diferit, o bé mitjançant una concessió. Hi ha tres opcions diferents i per això hem dit que farem aquesta reunió, aquestes reunions per decidir el model definitiu. Podem fer endeutament, i per tant l'Ajuntament fa la residència directament. Podem fer el mètode alemany que es coneix, que és el finançament diferit, que és el que fan servir les grans empreses i les administracions habitualment, com la Generalitat de Catalunya, que és que el que fem és que es construeix l'edifici i després l'Ajuntament va pagant, diguéssim, al cap dels anys, un lloguer per diguéssim, retornar aquesta inversió, que això ho cobrarien dels ingressos que tindria la pròpia gestió de la pròpia residència. Per tant, amb aquest mètode, l'Ajuntament podria assumir la construcció de la residència segurament amb uns costos gairebé molt, molt baixos. I també hi ha una tercera opció, que és la que estava definida per part de l'Ajuntament de Molins de Rei l'any 2009 i que també és la que ens recomana la Generalitat de Catalunya, que és que es faci una concessió de la construcció i de la pròpia gestió de la residència a diversos anys. No hem pres la decisió. Jo avui m'inclino segurament per al segon, aquest mètode de finançament diferit o mètode alemany, que permetria aquesta construcció amb molts pocs costos financers per l'Ajuntament de Molins de Rei. La gestió de la residència serà pública, però s'ha de debatre si serà una gestió directa o bé a través d'una entitat de Molins de Rei o del Consorci Sanitari de Catalunya. Que és una opció que ho fem a través d'alguna entitat de la vila que hi ha, té experiència en aquest sector, com pot ser la clínica de Molins de Rei, que sempre ha manifestat la seva voluntat de fer-ho i, per tant, el mantenir el model de gestió dins d'entitats de Molins de Rei que coneixen el sector i que van néixer amb la finalitat de donar serveis sociosanitaris a Molins de Rei fa molts anys per la pròpia gent de Molins, doncs pot ser una bona manera de lligar la gestió d'aquesta residència amb projectes de la nostra vila, o també hi ha una altra possibilitat de fer-ho a través del Consorci Sanitari de Catalunya, en el qual l'Ajuntament forma part i és una manera de que, diguéssim, una gestió que es diu de mitjans propis i per tant serà una gestió també gairebé directa per part de l'Ajuntament de Molins de Rei. Entre les qüestions acordades en la reunió celebrada el passat 12 d'octubre, s'ha decidit també fer una comissió de seguiment per tal que la PARM, com a representant de la societat civil, pugui participar en tot el procés de construcció d'aquesta nova residència. Estem al camí de tenir aquest somni que molta gent ens ha expressat en el ple, que és poder tenir una residència magnífica, gran, i que sobretot puguin ser-hi totes les persones de Molins de Rei que necessiten estar en una residència, que avui això malauradament no passa, i que sigui molt maca i que funcioni molt bé. Aquest realment és l'objectiu i ho tindrem segur. Repeteixo, perquè els tràmits els comencem aquest any 2017 perquè estigui funcionant l'any 2019. Aquesta és la qüestió. Fins i tot, i dintre de l'acord i els compromisos que vam arribar el passat 12 d'octubre amb la PARM, és que es fa una comissió de seguiment de tot el procés conjuntament amb ells i per tant ells també ens ajudaran
a definir com ha de ser la residència, veuran totes les propostes que tingui l'Ajuntament i conjuntament la societat civil i l'Ajuntament anirem decidint quina és la residència que volem tenir, que segur que serà una magnífica residència. La nova residència per a la gent gran es construirà durant el 2018 i estarà ubicada darrere l'actual Centre d'Atenció Primària de Molins de Rei.